Hola a tothom. Doncs aquí estem una altra vegada, el Sergi, el Jaume i el Ricard. Avui comencem el tercer programa ja de la vida de joc. Teníem moltes ganes de gravar, volíem anar recollint xitxa, jocs nous, notícies i coses que hem fet per començar a explicar-vos, d'acord? Tenim un programa molt ric. Parlarem sobretot de les coses que vindran aquest mes, de notícies. Parlarem dels esdeveniments on hem anat nosaltres. Parlarem d'un tema molt interessant, que són els jocs petits, que moltes vegades per petits pensem que no són prou rics i són riquíssims, i us ensenyarem uns quants, d'acord? I parlarem també d'alguns jocs que hem jugat nosaltres tres. Entesos? Doncs vinga, doncs comencem, companys. Si us sembla bé, parlem una mica del que vindrà aquest mes. Entesos? Vinga. Doncs, endavant, companys. Perfecte. Endavant, doncs. Comences tu, si vols, Sí, amb aquest fantàstic joc. Un pepino de joc. Mireu. I que per cert hem jugat, Hem jugat. Aquí el tenim, aquest el van comprar a Essen, d'acord? És Apiary, que aquí l'ha tret Maldito com Apiario, d'acord? Nosaltres pensàvem que estaria més bé doncs, un eixam o un rusc. En qualsevol cas, un gran joc. Un joc àgil, un joc que no es fa farragós, que té una mecànica molt diferent, molt original, amb el qual nosaltres som una societat d'abelles, la civilització humana s'ha anat a Norris, no és una sorpresa, i queden les abelles. Les abelles desenvolupen una intel·ligència que les fa voler-se expandir per l'univers, d'acord? Aleshores, aquestes abelles tan bufonetes, veieu així, que petitones, nosaltres tindrem una sèrie d'abelles que són les abelles que exploraran l'univers. Allà doncs, podran investigar, podran trobar recursos, d'acord? Podran, a través de l'abella mare, la veieu aquí, que bufona, mira, doncs podran fer recerca i tot això farà que el seu rusc vagi creixent. Cada jugador és una colònia d'abelles al final de la partida, que s'acaba quan en un moment determinat un dels jugadors ha hivernat una sèrie determinada d'abelles, es compten els punts de recerca, de riquesa i de totes les coses que hem fet al llarg de la partida a nivell també doncs, de créixer, diguem-ne, a la nostra comunitat. És àgil, és molt xulo, es basa en anar a fer creixent la nostra colònia a través d'aquests hexàgons, veieu? Aquí podem posar doncs, hexàgons de granja, hexàgons d'investigadors, hexàgons de fites, d'acord? Es juga molt a gust i molt ràpid. Nosaltres vam estar 2 hores per jugar 3 persones, però d'una manera tranquil·la i ens ho vam passar pipa. Un gran joc, us l'aconsellem si voleu un joc de pes mig i passar-vos-ho bé una bona estona amb mecàniques força diferents, d'acord? Aquest per un costat. El que us vull ensenyar jo també és un altre, que és, suposo que tots, i si no, us aconsellem que el mireu a la BGG, heu jugat o heu vist el Cascadia, d'acord? El Cascadia és un joc d'hexàgons, de col·locació d'hexàgons, on creem el nostre biòtop, d'acord? És un biòtop on col·loquem la nostra fauna. La nostra fauna ens donarà punts si seguim una sèrie de patrons geomètrics al llarg d'aquest biòtop, on hi ha 5 diferents tipus d'elements naturals. Una pradera, uns prats, hi ha la muntanya, hi ha el bosc, hi ha el riu. Aleshores, depèn dels tipus de formes que fem, guanyarem uns punts altres i les combinacions d'animals que posem. Bé, què passa? Que han tret una extensió, una expansió que es diu, en castellà, Hitos, en català, Fites. Nosaltres tenim aquí la còpia que vam agafar a Essen, que es diu Landmarks, d'acord? Cascadia Landmarks. De què va? Breu. Al final el que fan és posar una sèrie d'afegits, que és majories. És a dir, tu tens aquests meeples tan macos dels tipus de terreny que hi ha. En el moment en què tu completes 5 hexàgons d'un terreny concret, pots agafar aquest meeple, el de bosc o el que sigui d'aquell terreny, te'l quedes, d'acord? I pots agafar una targeteta que t'afegeix reptes a la partida. Més punts, més maneres de puntuar. Al final han enriquit una miqueta el joc, afegint més possibilitats de puntuar, més ric, i el punt aquest de majories d'aconseguir doncs, més terrenys que una altra persona. Fàcil d'integrar a Cascadia, de veritat, i molt jugable. D'acord? Jo us volia explicar aquests 2 jocs i ara passem als nostres companys, o sigui, el Sergi, que ens explicarà el que tenia en ment d'explicar-vos. Endavant, Sergi. Doncs sí, seguim. Seguirem amb el que havia pensat, que és en Ash Contrift. Un joc que acaba de treure Masqueoka,
Ha trigat una mica en venir, però no era un problema de l'editorial Masquerca en absolut, sinó que a nivell de transport ha costat pels trens, sabeu tot l'embolic que hi ha. €1, però flipareu amb els components que porta. I aquest m'ha arribat de Kickstarter. Representa que nosaltres som diferents civilitzacions, diferents grups de persones, i hi ha dues coses interessants a tenir en compte. Una cosa, que aquests diferents temples o edificis són fets amb cartró imantat. Cada un d'aquests edificis els anirem construint, veieu aquí es veu bé, els anirem construint i tindrem l'oportunitat de pujar de nivell, ens donaran més talents, més possibilitats de cartes, però això no és només l'interessant, aquí es veu molt bé. Aquest és el taulell del jugador. El taulell del jugador hi ha com 3 zones. La zona central seria la zona on nosaltres anirem col·locant aquestes fitxes. Cada un dels jugadors, evidentment, com veieu, té la seva zona. I aleshores nosaltres anirem posant aquestes fitxes i aquestes fitxes, diguem-ne, com que es gasten i van tirant cap a la dreta. A mesura que es van gastant, unes combinacions. Aquesta part inferior i aquesta part superior és la que anirem completant. I, com veieu, aquí hi ha noves targes per posar perquè, diguem-ne, que es desplaçaran cap a la dreta i n'afegirem de noves. Amb aquesta mecànica de la nostra propi taulell, però que va modificant-se, una fitxa, és com un token, és un meeple, però en aquest cas és de plàstic. Com veieu, és una criatura, és un personatge. I aquestes fitxes de baquelita fa que el joc, Jaume, Ricard, sigui una preciositat. Falta jugar-lo. No l'hem jugat encara, ja ho sé. Falta jugar-lo. Però, en tot cas, aquest té una molt bona pinta i jo penso que pot ser un molt bon joc interessant per poder-lo jugar ja el mes que ve, no? Aquest seria el primer que us volia comentar dels jocs que sortiran aquest mes d'abril. El següent, que l'estava buscant, és un altre Wyrmspan, un altre span d'aquesta editorial. De fet, avui acabo de rebre un missatge, una newsletter de l'editorial Stonemaier, que em sembla que mirarem a veure què ens envien perquè hi ha un joc nou anunciant. Wyrmspan és com la segona part, per dir-ho d'alguna manera, com la segona part dels ocells, no? El Wingspan. Però han donat una volta, han donat un gir, han fet un gir, i aquí la proposta... L'heu jugat, per cert, vosaltres? L'heu jugat al Wingspan? No, encara no l'he vist. Aquí el gir és una mica diferent, perquè en el Wingspan, evidentment, hi ha tot d'ocells. També han sortit ampliacions d'Oceania i Europa i tal. En tot cas, aquí hi ha aquest punt de fantasia on hi ha no dracs, sinó wyvernes, d'acord? La diferència en què els dracs tenen com mans, d'acord? I aquí les wyvernes no tenen tantes extremitats, per dir-ho d'una manera. Si us fixeu, tenen les ales, potes del darrere, però l'altre són ales. Tant se val. Però, en tot cas, aquestes fitxes s'han de col·locar a sobre d'un terreny. Si us fixeu, a sota d'aquesta hi ha una carta, que en el Wingspan també es pot fer, però abans de començar he de col·locar unes targes a sota del taulell que em donarà l'espai que jo estic construint per la meva wyverna. És a dir, que això estaria en blanc, les wyvernes no estarien col·locades, però primer hauria de posar un terreny, com aquest, veieu? Terreny. Aquest terreny és el que facilitarà que posi allà una wyverna. Tenim, com podeu imaginar, centenars de cartes i tindrem centenars d'ampliacions, ho podeu imaginar, perquè en el Wingspan hi ha 4 o 5 centenars, les ungles no van incloses, i aquí tenim diferents ous. Cada ou era per fer bonica en el Wingspan, però aquí s'han inventat també tipologies de dracs. I, en tot cas, un joc que jo penso que li podeu donar una mirada. Jo no me'l volia mirar, però la veritat és que la meva dona i les nenes els sembla molt el Wingspan i potser ens el mirem. Molt bé. Molt bé. Aquests serien els dos. Vist que hem volgut fer 2 cadascun, perquè si no tenim un programa, com deia el Ricard, intens. Anem a...
Anem al teu, Jaume, què et sembla? Jo us explicaré un parell de jocs de Maldito Games. El primer és Maravillas del Mundo, que és un joc de Meeple VR, que l'ha portat Maldito Games aquí a Espanya. És un joc de Zé Méndez i il·lustrat per Odisseas Stamaglow i Tom Bante, si no ho he dit bé, ho sento. Són d'Olot. Sí. De l'Stamaglow de tota la vida. Bueno, és un joc d'1 a 5 jugadors, o sigui, per tant, té opció de jugar-lo en solitari. Un pes mig de 2,27, per tant, és un joc, no és difícil. Entre una hora i 90 minuts de duració. El joc diu que és a partir de 14, la BGG parlava a partir de 12. És un joc que les mecàniques són fàcils, bàsicament aquest és el vostre tauler. Com veieu, teniu uns tracks a sota. El primer és el de l'or, després el de la població, i els altres tres, diguéssim, és com avança la vostra ciutat, amb artesania, amb una sèrie de tracks, amb mecànica i tal. De què es tracta el joc en si mateix? Doncs es tracta de fer la ciutat més bonica, més espectacular i més brutal del món mundial. A base de què? Doncs com veieu, hi ha una sèrie de caminets, que són aquestes parts rectes una mica més grises. Si em deixes aquesta imatge va perfecta per explicar. I veureu també que hi ha com unes taseles de diversos tamanys, hi ha de dos, unes en forma d'escala, unes quadrades i tal, amb un valor diferent cadascuna. A partir d'aquí, en cada torn tu compres o carreteres, compres les taseles aquestes que col·loques, si veieu, cada tasela et dona un algo, o sigui, et fa pujar el track, i després hi ha unes meravelles del món. Hi ha des d'obelisc, hi ha, per exemple, els moais de l'illa de Pasqua, hi ha el cavall de Troia, el far d'Alexandria, les piràmides d'Egipte, aquí, per exemple, es veuen els moais, obelisc, aquaductes, hi ha una bestiesa, a més totes amb 3D, molt xules, o sigui, n'hi ha un fotimer. I la idea és que cada una té diguéssim, una forma de col·locar-les, unes regles de la col·locació, que estiguin al costat d'una carretera, que estiguin al costat d'un espai verd, que estiguin entre dos blaus, etc. Hi ha mil combinacions. I, evidentment, et donen punts. I, evidentment, valen calés. Llavors, bàsicament, és un joc d'agafar taseles, col·locar-les, col·locar les meravelles en la seva posició, i el primer que arriba al màxim de població es fa un torn més per igualar a tothom els mateixos torns i es compta. És un joc que no és lent, perquè al final són 10 torns, perquè la pila de taseles que es veuen aquí just davant de la caixeta, que veieu que no sé si es veu massa, però hi ha el que són els taulers del jugador i a darrere es veu una part de... Aquí, mira, perfecte, aquí es veu. Aquí es veuen el que és el mercat de taseles. Tu vas comprant-les. Llavors, hi ha 10 de cada pila. Per tant, en el moment en què s'acaben, perquè al final, diguéssim, de la ronda es netegen els que no s'han comprat, doncs s'acaba també la partida. Té unes ampliacions també per poder pujar altres mecàniques. I bé, és un joc que és ràpid de jugar, és apte, jo crec, com a joc familiar, perquè no és difícil. Al final és anar col·locant, fer una mica el puzzle en la teva ciutat, i a part que és molt maco perquè és que les petites miniatures són molt xules. I a mi, crec que siguin aquestes coses que fan en plan 3D, doncs omple molt la taula i és molt xulo. Sí, acaben d'anunciar la primera ampliació, Jaume, la setmana passada. Doncs imagina't, ja. Bueno, no sé si val la pena. Al final, suposo que seran més taseles de ciutat, amb altres punts, i més... Mira, aquí, per exemple, es veu el Colós, es veu com es diu això? L'esfinxe de Gizeh, Stonehenge... Stonehenge, n'hi ha molts, I, bueno, té bona pinta, té bona pinta. Ja està. En principi, això seria Maravillas del Mundo. L'altre joc és totalment diferent, és un altre tipus de mecànica, és de Maldito Games, es diu Dràcula versus Van Helsing, o sigui, els dos, diguéssim, grans lluitadors entre ells, o grans, diguem-li, personatges del que és com ho diríem, això del tema de vampirs. És un joc de Maxime Rambourg i de Theo Rivière, i també l'art és del Wiversen Santiago, que és el Santiago d'aquí de Sant Feliu. Llavors, a veure, ràpid, és un joc per 2 jugadors, és això, és Dràcula contra Van Helsing, no té més, ja ho diu el seu propi joc. És un joc ràpid, d'uns 30 minuts, a partir de 10 jugadors, un pes molt baixet, de 1,75, vull dir, és un joc fàcil de jugar, i
la gràcia que té és que juga 5 torns. Hi ha just aquí darrere les cartes es veu, és una ciutat en què hi ha 5 districtes, a cada districte hi ha uns habitants i bàsicament es tracta que el Dràcula ha d'aconseguir convertir un districte o que tots siguin vampirs i el Van Helsing, evidentment, carregar-se el Dràcula. Com es fa això? Doncs amb aquestes cartes. Hi ha una part de draft de cartes, vas agafant cartes, deixes cartes. Les cartes, si veieu, tenen una puntuació. Tenen al costat una petita icona que fa algun tipus d'efecte. Cada carta són efectes diferents, que tampoc els explicarem ara. Però vas canviant cartes, fins que hi ha un moment que dius, doncs mira, jo ja tinc la meva combinació, em quedo amb aquestes, i a partir d'aquí és una lluita, diguéssim, de tu m'ensenyes la carta del districte lila, qui té més alt? Doncs el Dràcula, pum, un habitant vampir. Que la té el Van Helsing, castanyasso amb el Dràcula. Ja està, no té més que això. Per tant, és un joc molt àgil, divertit i per passar una bona estona. I res més a dir amb aquest, perquè la veritat és que tampoc... A veure, la xitxa té el típic d'intentar jugar les cartes, dintre la puntuació, preveure què pot treure l'altre i ja està, no té cap més. Aquest ASM va ser sold out. Aquest ASM va ser sold out. Sí. Molt bé. El buscaven molt. El buscaven molt. El típic joc de dos jugadors. Sí, a veure, és un joc de 2 jugadors, indubtablement. Amb això acabem aquests 6 jocs que sortiran aquest mes. Apiari, Cascadia, Maravillas del Mundo, Dràcula, Helsing and Age Contriti Wingspan. Continuem amb notícies, no, Jaume? Vinga, a veure, què tenim així com a notícies? Tindríem, el primer, evidentment, l'èxit que vam tenir amb Molins de Trens, que això us ho explicarà el Ricard perquè va ser un dels màxims impulsors, per no dir l'ideador i creador d'aquesta bonica jornada que vam tenir aquest passat dissabte. Aquí teniu el fantàstic cartell que ens va dissenyar el Gabriel. Molt xulo, la veritat. Un gust i un art guapíssim. I res, Ricard, explica'ns que estàs mutejat ara. No, exacte. No, és que tenia soroll per aquí fora. Escolteu, un èxit per ser la primera jornada que vam crear des del club. Aleshores, doncs, va ser tot el dissabte als baixos de la biblioteca, amb els voluntaris de Molins de Jocs, que, per cert, veieu el Jaume, el Sergi i moi, estrenem dessuadora i samarreta, d'acord? I vam tenir la col·laboració, com vam dir al programa anterior, dels amics dels trens en miniatura de Molins de Rei, que van fer uns escenaris, unes maquetes maquíssimes, i vam poder jugar durant tot el dia a jocs senzills i més complicats, no fins a arribar al nivell de jocs heavy, tipus Railways of the World o Age of Steam, que aquests estaven allà exposats. La veritat és que la gent va flipar amb el Railways of the World de tota Amèrica o amb l'Age of Steam. Vam arribar a jugar algun Magleb, coses així, és a dir, jocs mitjos i jocs senzills, aventureros al tren, evidentment, Mini Express. Van venir moltes famílies, això ens va agradar molt, molts nanos que els interessava el joc i això és molt important. Hi va haver molt bon ambient, la sensació que estàvem sempre ensenyant jocs. No és allò que dius, estàs allà i no entra ningú. Evidentment, a l'hora de dinar vam anar a fer la nostra bona pizza, però tot el dia va ser magnífic. La veritat és que estem molt contents i amb ganes de repetir una jornada com aquesta, canviant de temàtica, evidentment. Un Molins de. Molins de, el que sigui. D'acord? De moment no podem pensar en molins de sex. Vull dir que de moment no, però altres coses penso que les considerarem. Molt contents com a club i nosaltres, evidentment, com a membres del club. Molt bé, doncs el següent va ser l'excursió que vam fer nosaltres tres, l'excursió sortida lúdico-cultural que vam fer al Festival de Jocs del Pirineu, a la Seu d'Urgell. Què dir? 8a edició, una organització perfecta, o sigui, tot com un rellotge, uns espais magnífics. No sé, el Sergi potser ens pot donar més detalls. Sí, va ser curiós. Sí. Ens vam trobar molta gent de De Vir, també està molt present De Vir, sabeu, el joc del Pirineu està molt present. Vam saludar, que som molt amics del club. Va ser xulo que ens van regalar al Victus, ens vam fer la foto allà al castell, una foto així, ens vam regalar... Havíem d'anar a la Torre Solsona i fer-nos una foto. Exacte. A les xarxes, evidentment, tots tres com un Pepe allà...
i tenim un Victus cadascú, fantàstic, i que el gaudirem amb el club. Després, comentar les partides. No vam jugar moltes partides, perquè el que sí que hem vist és que potser està enfocat potser més per famílies, o és el que a nosaltres ens va semblar. Sí que vam estar a la zona de jugadors més experts, no? I vam fer un RA que ens va encantar, no? Després vam tenir l'honor, que va ser un honor, que ens poguessin explicar el 1936, oi? Que això va ser brutal, de la mà del dissenyador, no? I, clar, penso que això, espera que el poso, això va ser, home, de lo més... No, aquest no és, com podeu veure. No, és Espanya 1936. Sí, ja veig. He posat el primer que ha sortit. Home, aquí el bo és que realment el senyor català, a part de fer un joc que és molt xulo, molt jugable, a més, jo crec que com a Wargame no és un joc que sigui molt pesat, tot i que té una profunditat brutal. Sí. A part és que l'Antoni Catalán és un pou de ciència a que és tot el tema històric a nivell de guerres europees del segle XX. O sigui, és brutal el que sap aquest home sobre la guerra civil i perquè no vam jugar res de la Segona Guerra Mundial, però per el que ens va explicar, aquest home és per un dia convidar-lo a cerveses i que ens expliqui moltes coses. No trobeu que els que heu jugat el Downfall of Empires o el Downfall of the Third Reich de Do It Games, no és que sigui la mateixa mecànica exactament, però té aquest grau de dificultat. És un wargame, però et permet jugar d'una manera àgil i no tens la sensació de que m'hauré de passar tot el dia jugant i dinar allà menjant un durum, sinó que tens un timing molt bo que et deixa jugar una partideta de 3 horetes, 2 hores i mitja, 3 horetes i acaba la partida bé. Vull dir, això està molt bé. I a més hi havia ampliacions. Hi havia com... Sí, es podien afegir cosetes, no? Sí, a més podia jugar com la primera part de la guerra, la segona part de la guerra. Estava molt xulo. Hi havia la part de guerra, de poder afegir la guerra amb els vaixells, que això també li donava un altre plus. Molt bé, molt bé. La veritat és que un joc molt xulo. Després... No, digues. No, res. El que volíem parlar sobretot era l'After Festival que vam fer allà a Puigcerdà, que vam patar jocs molt guapos, sincerament. A part de jugar a la Piari, vam fer un Salton Sea, que és un joc espectacular, super recomanable per jugar-lo, és molt xulo i, ostres, i després quin és l'Everdell? Vam jugar? Després en parlem. Comentar que vam jugar també al RA, com deia, i penso que no vam jugar cap més, no? Vam estar mirant tots els jocs, no? Hi havia la partida aquella gegant del Victus, també amb l'autor. La vam veure, correcte, molt xula, no? A Serra de Sant Ferm, no? I explicant-la en directe, no? La 1714, evidentment, no? Bé, una mica seria això. I acabem amb els Tàbula, no? Sí, amb els Tàbules, es van donar els Premis Tàbula, ja que es van quedar, diguéssim, sense seu, perquè el Festival de Benidorm va desaparèixer aquest any, ens van decidir... Gran còctel. Perdó? Gran còctel. Sí, un còctel magnífic. Passem un tupido velo en aquest punt. Sí que, comentar molt ràpid, perquè al final suposo que tothom més o menys qui més qui menys ho ha vist. Van haver-hi 2 grans guanyadors. Un va ser el White Castle de De Beer, en què sobretot va guanyar el joc de l'any, com també va guanyar el premi al millor Eurogame, el millor joc d'autoria espanyola i també va haver-hi un premi pels autors la Xeix Santos i l'Isla Cendrero. L'altre gran guanyador va ser l'Océans de Papel, de Trangis, com a millor filler, com a millor joc de cartes i com a millor joc d'iniciació. Va haver-hi una porra, que després la comentem. Jo vull fer una especial menció perquè ho vaig estar mirant i hi havia... El Barcelona estava nominat a 5 categories. No em va guanyar cap i a mi, sincerament, i personalment, i em sap molt de greu pel Dani Garcia, no em va guanyar cap. Perquè, ostres, tenint un joc que és d'un autor d'aquí, que és un joc d'una ciutat d'aquí, ja no dic catalana, fins i tot podíem fer ja el símil de que si és Espanya, no sé, se'ls mereixia alguna més. O sigui, estava nominat al millor Eurogame, com a autor, el Dani Garcia, com a autoria espanyola, com a millor joc avançat, com a millor joc de l'any, potser millor joc de l'any no,
però, ostres, un reconeixement al Dani Garcia crec que se'l mereixia perquè és un joc fantàstic. Si no l'he jugat, molt recomanable per jugar-lo. Molt recomanable i molt maco, a més. Molt maco. I ara, res, molt ràpid, comentar la porra que vam fer a finalització de l'últim programa. Vam fer quatre categories. Vam parlar de quin és el millor joc temàtic. El Ricard i jo vam dir l'Hegemony. El Sergi va dir Scarface 1920. Va guanyar l'Hegemony. O sigui, punt pel Ricard, punt pel Jaume. Com a millor Eurogame, jo vaig dir el Barcelona. El Ricard i el Sergi van dir el Darwin's Journey i no, va ser pel White Castle. I com a millor joc de l'any, el Sergi i jo vam dir l'Hegemony i el Ricard va dir el Darwin's Journey i va ser el White Castle. Per tant, diguem que el nostre no és fer quinieles ni porres. Per tant, aquí va quedar el joc i ja està. I enhorabona, evidentment, a tots els guanyadors dels jocs i d'autors i d'artistes perquè, la veritat és que hi havia molts bons jocs i tots crec que són premis merescuts. Sí. I ja està, una que més no podem afegir al Festival de Jocs del Pirineu. A mi m'agrada molt seguir aquests premis, no dic concretament Tàbula, no? Tots els que es donen, no? Perquè és una petita referència a diferents tipologies de persones que els hi poden agradar diferents tipologies de jocs, no? Els premis Tàbula abans se celebraven en un altre lloc i ara se celebren aquí al Joc del Pirineu, cosa que trobo que és força interessant, no? Hi havia molts canals també, nosaltres vam anar només de convidats, no sé si l'any que ve i podrem anar-hi o anirem com a mitjà, però en tot cas l'experiència jo la trobo positiva, interessant i bé. Necessitem més subscriptors. Si podem anar-hi, doncs, hi tornarem, perquè evidentment. No, i a més jo crec que és molt recomanable anar-hi perquè, ja dic, l'entorn és molt maco, es fa a la zona, diguéssim, al costat de la Seu Vella, al voltant de la Seu Vella, que és preciós, i els espais són xulíssims i l'organització és de 10. És un festival que porta ja 8 anys, està completament, diguéssim, implantat i funcionant. Hi ha la tira de botigues implicades amb els aparadors guarnits, hi ha restaurants que fan menús especials. Jo crec que han aconseguit que això, que la ciutat s'impliqués i això dona un valor molt gran en aquest festival. A més, en un lloc que no és cèntric, per dir-ho d'alguna forma, estem parlant de la Seu d'Urgell, i està molt bé. I cal posar-ho també en valor com un dels grans festivals que tenim aquí a la nostra terra. Sí, jo crec que sí. I a dia d'avui n'hi ha molts i penso que aquest és força referent. Jo sí que deia el que potser no és ben bé per tots els públics, no? Potser una persona que juga molt, doncs potser es queda una mica... També hi ha partides de rol, és veritat, no ho hem dit. Sí, partides de rol també. És també bastant orientat potser als roleros, perquè sí que és veritat que es feien partides de rol molt mítiques, en llocs molt mítics, o sigui, rotllo dins un castell, unes criptes, en llocs molt emblemàtics de la Seu. I sí que és veritat que potser és diríem que potser és un 60-40 més roler que no pas joc de taula. Podríem dir-ho així, potser. Els que vulguin l'any que ve jugar a rol, és el que diu el Jaume, penso que és una opció boníssima, però el que us aconsellem és que els que vulgueu jugar partides a la cripta d'aquí o al claustre de no sé què, apunteu-vos de seguida, perquè això es fa per reserva i de seguida s'omple. Sí, són jocs d'introducció, però... Amb un escenari d'aquests és un privilegi, de veritat. Anem al tema d'avui, no? Avui tenim un tema, sí, avui parlem de, sabeu que estarem fent diferents seccions, avui tenim la secció de Avui parlem de, i hem titulat amb un títol així de marmelada o similar. En el joc petit hi ha la bona confitura. Així que hem fet una selecció, que cadascú de nosaltres ha fet la seva selecció. No vol dir que els tinguem tots, o poder sí, o segurament sí, però en tot cas, alguns dels jocs que hem seleccionat pensem que són per fer sessions només de jocs de cartes o jocs petits, però no per això desprestigiar o descomparar, si existeix, amb jocs de més durada, d'acord? És a dir, són jocs interessants, petits, però que tenen una malmelada intensa. Jaume, si vols començar, tenim el primer... Jo començo amb un que és això. Com veieu, és tamany cartera, és l'Expansiòpolis.
de l'Steven Aramini, Dani Devin i Paul Kluka, ¿vale? I és un joc que cap a la butxaca, que cap a la cartera, que el podeu portar on us doni la gana, ¿vale? És un joc que és cooperatiu, ¿vale? Es tracta de muntar una ciutat. És un joc en si mateix molt fàcil. Tens una sèrie de cartes que tots tenen un barri, si us hi fixeu, un gris, que és l'industrial, la part taronja seria la part residencial, el blau la part comercial i el verd, les zones verdes. Tots són iguals, hi ha carreteres per aquí al mig, tots amb les seves formes i maneres. A darrere de cada carta, si ho poso així s'entendrà millor, hi ha uns objectius. I n'hi ha, em sembla que si no recordo, 20 i pico, com les 20 i pico cartes, ¿vale? Amb una puntuació. A l'inici del joc es treuen 3 cartes a l'atzar, són els 3 objectius que has de complir al final de la partida. I alguns et donen cartes positives, depèn del que facis, alguns et donen les cartes, et donen punts negatius i sumes. I has d'arribar, sumant tots aquests punts, és el teu objectiu de punts. I tal com col·loquis les cartes, que té mira, aquí es veu perfecte, jo què sé, una carretera, cada carretera et resta un punt. Si teniu una molt llarga, evidentment, restarà un sol punt per una carretera llarga, però per una petitona et treu un punt que fa molt de mal. Si tens la zona verda més gran, de quants quadrats és, i vas fent així, a part dels objectius que et doni aquí la carta. Té 4 expansions que també estan aquí dintre. Una que et surt unes platges, un que et surt una part, si no recordo malament, d'un monstre. Bueno, la veritat és que no l'he jugat mai aquestes extensions perquè realment el joc és difícil. O sigui, aquí posen un 83, però vam jugar unes partides entre nosaltres 3 i no va haver-hi tutia d'aconseguir la puntuació mínima. Mola on ho vam jugar. Mola on Sí, ho vam però jugar. el vam jugar mentre esmorzàvem. Imagineu-vos que mentre estàvem esmorzant en un bar, el vam treure i mentre preníem el cafè amb llet i el croissant, vam estar jugant a aquest joc. És un joc que el podeu treure a qualsevol lloc. El pa de fetge. Oh, sí, boníssim. I la veritat és que és d'aquests. D'aquesta sèrie n'hi ha la tira. Jo només tinc aquest, però sé i em consta que n'hi ha moltíssims. I més o menys... Ja me l'he pillat, És molt xulo. Vinga, un altre joc. Sol en Piper. Un dia podríem parlar d'ells. Podríem parlar d'ells. Sí. Llavors, un altre joc, també hi ha arxiconegut, Océanos de Papel. És un joc petit, per què? Perquè hi cap aquesta caixeta, un joc de cartes, fins a 4 persones, de 1 a 4, no, de 4 no, de 2 a 4. Expansió Polis podeu jugar una persona com poden jugar 5 o 6, perquè al final vas passant les cartes, això no ho he dit, però bueno. Océanos de Papel, tot de cartes. Bàsicament agafar cartes, pots fastidiar els altres robant cartes, fent unes combinacions, perquè cada carta té un... A veure si ho puc ensenyar una mica. Té dibuixos molt xulos, que són... Bueno, de fet, no són dibuixos, són fotos de coses fetes amb origami. Així. Per exemple, aquí hi ha un nedador. Bueno, aquí hi ha... Aquí se ho veig, aquí hi ha crancs, etc. Bueno, cada carta té uns símbols, unes puntuacions, i has de fer combinacions. Combinacions, ja sigui fent col·leccions, per exemple, col·lecció de petxines, una petxina et dona cap punt, si en tens 2 et dona un punt, si en tens 3 ja et dona 4 punts, etc. I la gràcia d'aquest joc, a part de fer, aquí tenim tota la col·lecció de cartes, hi ha una petita ampliació també, que jo crec que val la pena tenir-la, perquè al final sí que són 6 cartes, però li donen un punt més de diversió al joc. Bàsicament tu vas agafant cartes, les vas passant al costat, hi ha cartes que et deixen jugar un altre torn, etc. I hi ha un moment que tu pots dir fins aquí i pares la ronda. En el moment que tu pares la ronda es compten els punts. Per diverses... No, tampoc ho explicarem ara, perquè no ve a cuento, però comptes els punts, qui té més punts els sumes. Però hi ha la forma divertida d'acabar la ronda. I és dir, última oportunitat. Això, en el moment que tu consideres que tens com a mínim 7 punts i creus que tens més punts que els altres, dius última oportunitat, els altres fan una ronda més, cosa que tu no, i a partir d'aquí es fa el recompte de punts. Què passa? Si tu tens més punts que els altres, a part de guanyar els teus punts, guanyes el plus que es diu de color. Les cartes veieu que tenen diferents colors, del color que tinguis més, sumes aquests punts extras. I la resta de jugadors només sumaran els punts del color que tinguin de més. Per tant, els estàs penalitzant molt. O sigui, pots fer
un gruix de punts molt bèstia per separar-te. I guanyes, depèn de la gent que juga, vas a jugar a més o menys punts. Normalment aquest joc s'acaba en mitja horeta, el tens pelat. I aquesta és la gràcia. Si tu resulta que al final no ets el que tens més punts, tu només acabes puntuant els colors. I en canvi els altres ho puntuen tot. També hi ha una altra variant, és una norma que és les sirenes puntuen pels màxim número de colors que tens. Però si aconsegueixes les 4 sirenes, n'hi ha 4, automàticament les treus, baixes i s'acaba la partida i has guanyat. Això el meu fill m'ho ha fet 2 cops. Vale? A mi no m'ha sortit mai. No m'ha sortit mai més de 2. El meu fill m'ha fet un dia, a més vaig el mateix dia, i t'asseguro que era jo qui barrejava les cartes, m'ho va fer 2 cops. Brutal, no? És un joc brutal, no, brutal. El joc és molt divertit i ja et dic, i l'ampliació val la pena, costa molt poquet i val la pena ficar. Vale? El tercer joc que us vull ensenyar... Sí, em queda aquest. Sí. És el Deep Space This Is. És un joc viejuno. És un joc que no està al mercat, l'heu de trobar per importació o ja a Wallapop o llocs així una mica més de buscar. És un joc per solitaris. Per una persona. És un joc que si busqueu a la BGG hi ha material de fan-made per avorrir, però per avorrir, avorridíssim. També podeu trobar la versió print and play, perquè al final l'únic que canvia, i us ho ensenyo així molt ràpid, és teniu una nau, en el joc també n'han 3, és això, és molt petitona, una nau en què tu tens un escut, que és la part verda, i la part, diguéssim, de negre és els punts de vida que tens tu de la teva nau. La nau té unes posicions de la teva tripulació i després tens uns daus. Uns daus que són, això, veieu que tenen com diferents símbols, això són símbols de la vostra tripulació. Com es pot fer aquest joc? Canvies els símbols per números i per tant ja te'l pots fer amb daus normals i corrents. I d'això per internet en trobareu a patades, us ho podeu fer vosaltres. I després el joc es tracta de que, en teoria, aneu per l'espai i van sortint enemigos. Etcètera. Fins que hi ha un moment que et surten una nau mega gansa, que és la que en teoria has d'aconseguir rematar al final. I ja està, no té més aquest joc. És un joc, és divertit. Jo no el coneixia, Jo no el coneixia. I jo aquest el vaig veure fa molts anys i és d'aquests que dius, ostres, em va cridar, ja te'l deixaré. I és un joc que és molt fàcil de jugar, perquè al final les instruccions són 5 pàgines, i té xitxa, vull dir, no sembla un joc que si no dius, quin joc més fàcil, una porra, perquè si arriba al final amb unes condicions més o menys decents, perquè no et vingui la mega nau i et destrossi, és difícil. I a més, quan dius, ostres, ja he jugat 30 vegades, que avorrit que és aquest joc, entres a internet, et baixes. Et baixes coses, no, dius? Et diu a qualsevol nau. Perquè a més, fins i tot ja està a l'Halcón Milenario, que l'he vist. I segueixes jugant, vull dir que no... És com que diu un joc il·limitat. I a més, vull dir, realment ocupa poquet, us el podeu emportar de vacances i allò quan algú està fent la migdiada i estàs tu sol allà avorrit com un ostres sense voler mirar cap història de la tele, te'l treus i jugues. No cal molt espai, I ja està. Molt bé. Aquí les meves propostes. 3 propostes del joc petit i la confitura. Ricard, què fem? Doncs parlarem dels japos. Parlarem dels japonesos de Oink Games, que tenen uns jocs tots amb el mateix tipus de capseta, moníssims. I us ensenyaré 3, d'acord? Són molt monos, estan unes capses molt ben fetes i veritablement te'ls pots endur a qualsevol lloc. I tinc 3 tipus bastant diferents. Un és un molt conegut que es diu Scout, d'acord? Aquest és un joc de cartes amb el qual guanya qui s'emporta més cartes a la seva butxaca. I com es guanya? Doncs es guanya vencent a les cartes que hi ha sobre la taula. I tu vences amb una escala amb més números o amb un grup de números del mateix número superior al que tens a sota. D'acord? El bo de les cartes és que tenen un número a dalt i un número a baix, aleshores tu quan comences, les cartes que et donen, tu has de triar la mà de cartes que et donen si la vols boca amunt o boca avall, per has de mirar el tipus de joc de números que t'han vingut donats. Les cartes tal com et venen no les pots modificar de posició,
sí que pots agafar cartes de la taula i posar-te-les pagant una penalització, te les poses on vulguis per o augmentar l'escala o augmentar el grup de números, el grup de 10, el grup de 9 o el grup que sigui. És així de senzill. Guanya qui porta més cartes vençudes a la seva butxaca. Àgil i la veritat és que motiva molt. Vull dir, ens el vam portar aquest estiu de vacances pensant que les filles dirien un joc i veritablement es van enganxar més que nosaltres. Scout, molt xulo. Scout and Show, de fet. Molt bé. El següent és un que surten 3 goril·les, d'acord? I es diu Durian. Entesos què és aquest? Durian, vale? Molt bé. De què va Durian? Durian va de supermercats. Resulta que, com bé sabeu, al supermercat sempre hi ha goril·les, no? Doncs bé, jo no sé què nassos foten els goril·les al joc aquest, però van molt bé. Tu tens una mena de peana de fusta, d'acord? La trec i us l'ensenyo. No us l'ensenyo perquè no surt. I et poses, sense veure-ho, una targeta com aquesta, amb la qual hi ha una meitat amb unes fruites i una meitat amb unes altres. Màxim 3, mínim 1. Però tu no veus què tens. Els altres ho veuen. És com el joc típic de posar-t'ho aquí, d'acord? Aleshores, clar, cadascú ha de comptar les fruites que hi ha al voltant, sense saber la seva. Aleshores, per torns es van posant unes fruites a la taula com si fos les comandes d'un supermercat. Tu el que has de calcular és les cartes que hi ha a taula i quan tu pensis que les cartes que hi ha a taula són més que les cartes que tu pots servir, és a dir, les cartes que tenim nosaltres, la carta que tenim nosaltres és l'estoc que tenim. Llavors, si hi ha 4 jugadors, doncs hi ha 4 cartes d'estoc. I per torns anem posant cartes a la taula. Si tu veus que el teu company anterior ha posat una carta i no ha tocat la campaneta, vol dir que no s'ha adonat de que ens hem passat d'estoc. I tu fas així i dius, tonto! Es compta i si veritablement hi ha més fruites a la taula que les que tenim aquí, doncs ens emportem una penalització. Aleshores, al final, qui acumula més penalitzacions, em sembla que és 1, 3, 5 i 7, el que arriba a 7, doncs eliminat. D'acord? Àgil, ràpid, 10 minutets, un quart juguem i és molt addictiu, molt, molt. I per últim, dels de Oink Games, us tinc guardat un altre que es diu Whale to Look. Whale, balena, Whale to Look. D'acord? Aquest tracta de fer una mena de graella que és un oceà, un mar, amb el qual portem els nostres vaixells moníssims de fusta amb tot de turistes, els portem a veure, a avistar balenes i orques, d'acord? Killer whales and whales, d'acord? Aleshores, els hem de col·locar a una d'aquestes targetetes que veieu, pensant on hi haurà més balenes o on hi haurà més orques. Això ho podem saber donant la volta a les targetetes que ens posa un número de manera secreta sense que ho vegin els altres companys. Llavors, podem anar apropant, podem anar movent el nostre vaixell amb turistes fins allà. Al final, quan s'acaba la ronda, es destapen els números i qui tingui els turistes més a prop d'on hi ha orques o on hi ha balenes, guanya més punts. És així de senzill. A la següent ronda, a més, afegim uns pescadors que fan que la cosa sigui una mica més difícil. És un joc àgil, és un joc d'endevinar números a través d'unes pistes que anem assolint destapant targetes per nosaltres i veritablement, igual que el Durian, igual que l'Scout, són jocs senzills però molt, molt addictius. I acabo amb un clàssic, almenys a casa nostra, que és el Sequoia, d'acord? Aquest és un joc també que dura 10 minuts, amb el qual el que hem de fer és fer créixer els sequoies d'un bosc. Aleshores, cada persona té una sèrie d'arbres d'un color determinat i al bosc són 12 targetons amb un número, d'acord, de l'1 al 12, del 2 al 12, perdó. Aleshores, tu tires uns daus i amb els daus has de fer combinacions numèriques. Amb els daus has de fer 2 números i poses un arbre a cada número i al final és un joc de majories. És a dir, si jo tinc un 5, un 3 i un 2 i 2 dosos, puc decidir els 2 dosos faig un 4 i poso un arbre al 4. Els altres 3 faig un 5 i un 3 fa un 8 i poso un arbre al 8 i sempre deixo fora un dau. Clar, hem de fer l'estratègia de veure on posa arbres tothom, perquè el que volem és guanyar els punts d'aquella targeta, d'aquell bosc.
però clar, no te la pots jugar perquè si tu vas veient que tothom va posant arbres allà, te n'aniràs a un altre. Segurament tindrà menys punts, però el guanyaràs. Molt xulo, han tret l'expansió per jugar a 6 jugadors i es juga molt bé. És un joc perfecte per jugar fent una cerveseta o menjant una hamburguesa en una taula sense embrutar-lo, d'acord? I jo ja estic. Jocs senzills i que els podem portar a qualsevol lloc. Bona confitura. A més, volia afegir que està molt bé que haguem parlat d'aquests, estic pensant, Ricard, perquè els vam adquirir a Essen, no? I no vam comprar un, vam comprar diverses balenes, diversos scouts. Són jocs molt xulos. Aquesta editorial és una editorial que es mereix potser fer un especial, no? Un dia, o parlar-ne intensament. Com 20 jocs, O sigui, és espectacular. Exacte. Té una pila. Vinga, em faltaria a mi, començaré amb un joc que no sé si ja ha sortit en castellà o està a punt de sortir, però com que és de la bona confitura, doncs vinga, anem a ensenyar-lo, que és aquest Cinco Torres. Aquest el vam veure a Essen, si te'n recordes, Ricard, allà just entrant a la porta general, i ara el traurà Maldito. És un joc molt divertit, de capsa petita, com veieu, on jo aniré construint, aquest està a punt de sortir, ja dic, jo aniré construint una torre del número més petit al número més gran. Mira, aquí es veu l'exemple, d'acord? I aleshores he de començar per baix de tot, de manera que el més gran estarà baix i vull pujar cap amunt, Què passa? Que el que m'interessa és col·locar el número més baix a dalt de tot, perquè aleshores significarà que a mi em puntua... Veieu que hi ha un per 2? D'acord? És com un multiplicador. Clar, no sempre tindràs les cartes que estàs necessitant. No té res més, però es va vendre com a xurros i Maldito jo penso que té una molt bona idea. Fixeu-vos aquí, aquesta partida a 3 jugadors, hi ha el típic mercat de cartes de compra, d'acord? I hi ha el que seria el jugador. Aquí tenim 4 jugadors. I cadascú està col·locant aquí les cartes. 11, 6, aquest ho ha fet perfecte. Té aquí un 0 ben potent, aquest també. Ui, aquest té 2. Bé, és això el joc, No té més, un joc ràpid, un joc senzill per, diguem-ne, gaudir-ne. Jo penso que aquest joc serà el proper que em compri per Gastrojocs. És un joc molt adient. Treu Maldito Games. Seguim amb el nostre estimat Nizia. Gaina Nizia. Aquí tenim Nizia. Tinc 2 d'ell. D'acord. Aquest és força actual. Aquest joc el vaig descobrir a casa d'un amic de Sant Feliu, també. Jaume, un amic de Sant Feliu que tenim, que de vegades anem a casa seva. El Ricard i el Guillem hem anat. No sé si el coneixes, Jaume, però en tot cas és per jugar-lo. És guapíssim. Aquesta és la capsa, fixeu-vos-hi. Ben petita, però plena de confitures. Fixeu-vos-hi, tenim aquest gos que ens ajudarà a retenir els robatoris que fem, perquè efectivament som lladres. Lladres d'escultures, de quadres, d'esbossos, i en tot cas, en cada una de les 4 rondes que tindrem, anirem robant diferents fitxes d'aquestes. Ensenyem, per exemple, aquesta ronda. Aquesta ronda comença amb aquestes 4 fitxes grogues i aleshores cadascú aposta un número. El que baixa és la peça del mig que agafa. Aquí, per exemple, estan amb les fitxes blaves i aquesta jugadora s'ha endut aquestes 3 fitxes de moment. D'acord? És la 4a ronda, com podeu veure, en queden 2. Té el gos també de protecció, per si l'intenten robar. A l'hora de comptar els punts, cada ronda es podrà quedar les fitxes si es dona una sèrie de condicions. Les condicions és que jo tingui una certa suma de fitxes, però perdré les fitxes si no puc aguantar-les. Si no s'aguanten, si es dona que jo no tinc suficients punts, no sé si es veuen molt, veieu aquestes fitxes d'aquí? Aquestes fitxes d'aquí? Amb uns punts blancs, d'acord? Aquests punts blancs, el que fa, ara es veuen, aquests punts, a veure si ho puc ensenyar una mica millor,
i si no, aquí, a veure, aquesta. Aquests punts blancs el que fan és que al final de la partida qui no tingui punts blancs queda eliminat de joc. Eliminat significa que tant se val que tingui 23 punts, perquè si no té aquesta mena de coartada, que és, doncs no pot puntuar. Molt fort, molt fort, molt fort. Los Cities. Passo a Los Cities perquè és del 99. Ara han fet una nova i també és del nostre amic Nifia. Aquest sí que el coneixeu, no? L'he vist. Los Cities. Aquest el tinc de fa uns quants anys i és un joc de 2 que crec que és impossible no tenir. És un joc molt, molt xulo, de veritat, molt xulo. L'hem jugat ara fa poquet amb l'Anna. Aniràs fent fileres aquí de cartes i el que tingui més números es queda la carta d'aquí al mig. És un pick amb 2 jugadors. Tu tens unes cartes, és un joc de bases, però les bases les vas col·locant aquí, cadascú amb la seva línia, diguem-ne. Qui tingui més puntuació podrà adquirir la carta del centre i guanyarà, diguem-ne, el que és la ronda. No sé si el coneixíeu, però és un joc... Mira, aquí està l'edició castellana de De Vir. És una edició... Ara han tornat a fer una edició nova, És un joc que ja veieu que és del 99, però que, mireu, aquí estan fent una pica-pica, 4 cartes, un taulellet, i val moltíssim la pena. Li tinc molt d'apreci al joc perquè és un dels de la col·lecció, una mica em poso una mica així romàntic, diguem-ne que és un joc que va venir fa temps, d'acord? Va venir fa temps a la nostra casa i el tenim així perfectament guardat. I el darrer que us volia comentar, hem fet dos de... Ja ho sé que hem fet 2 de Nícia, però en tot cas penso que valen molt la pena. És un que també treurà Maldito, que com a CEO li agrada molt, i és aquest Tichu, d'acord? Jo tinc aquesta edició, em sembla, sí, jo crec que sí, i aquest sí que és un joc de bases, però, escolta, per jugar de 2 en 2, és a dir, per parelles, tu tens la teva parella davant, com una mena de pòquer. És un joc que pica molt, pica moltíssim, i cada una d'aquestes 4 cartes té un poder diferent i pots fer senyals amb el que jugues. A veure, obligatori jugar 4 persones, això sí, correcte, però de veritat que la mecànica del joc és molt senzilla i a mi m'agrada moltíssim. Ara trauran aquesta edició de Maldito Games, que fa temps que la va dir que sortiria, i en un vídeo, em sembla que d'anàlisis paràlisis, va dir que sortiria. Veieu aquestes cartes que estan molt, molt, molt tocades. Cada número tu tires una carta i has de seguir el pal, com la bona brisca o el tute o jocs d'aquests estils, no? I tens, com veieu, cartes, però són cartes com del pòquer i, per tant, has d'anar guanyant els trumfos i tot tipus de coses. A mi m'encanta. És un joc que, a veure si podem recuperar, perquè mentre es preparava l'això vaig mirar, ostres, el Tichu. A més, el Miquel Àngel va dir que a veure si un dia el jugaven fa temps i la veritat que em sembla que encara no sé si l'hem jugat un cop en un gas. El dia 8. Sí, doncs, escolta, passa que clar, és per 4. Bueno, 4 hi som, segur. Però sí, exacte. I fins aquí aquest repàs d'aquest tema, que hem buscat un tema així peculiar, d'acord? Un tema que jo penso que es pot interessar a tots, no? I bé, passem al següent punt, no? Que seria, Ricard, presentes la següent secció? A què hem jugat? Doncs bé, també no volem que us avorriu amb un programa molt llarg. Per tant, mencionarem un parell de jocs que hem jugat cadascú de nosaltres i us direm per què ens agraden, d'acord? Si us sembla bé, començo jo. Començo amb un que m'ha arribat de Kickstarter i que tenia moltes ganes, que és que ja l'havíem esmentat, el Botany. Ja em va arribar la setmana passada, el vaig destrucalar, el vaig muntar, vaig veure com es jugava i la primera víctima va ser el Sergi, perquè el Jaume el tenia en patxutxo, d'acord? I ens ho vam passar molt bé. És un joc mig
fàcil, d'acord? No és complicat, és un joc de taulell que sembla que és joc de duca d'abans, però té la seva tela. Vull dir que som naturalistes que anem a buscar plantes arreu del món, aleshores tenim la nostra finca a Anglaterra i es tracta de... Ens donen una mà de cartes amb les quals tu tens unes plantes que són uns gravats del segle XIX maquíssims, d'acord? Que estan arreu del món. Et diu la localització de la planta, però tu no la pots posar encara al teu magatzem de transport. Has d'anar a Mongòlia, has d'anar a Nova Gal·les del Sud, has d'anar a Califòrnia, has d'anar a Espanya, has d'anar al Kazakhstan i quan hi ets la baixes al teu magatzem, que és una campana Woodian, que és una campana que manté la temperatura perquè et permet preservar la planta fins que tornes pel taulell fins a la teva finca d'Anglaterra. Una vegada arribes a la teva finca és quan tu pots les plantes que tens a la campana Woodian o que has decidit secar, premsar, que no donen tants punts, si tu la guardes a la campaneta, la preserves perfectament. Llavors, si aquella planteta, que és una carta, valia 3 punts, tu la baixes al teu jardí i són 3 punts. Si tu la baixes com a planta premsada, valgui el que valgui, et valdrà un punt. D'acord? A partir d'aquí, cada partida has de treure un esdeveniment que et fa tirar daus que et donen èxit o fracàs, que et fa perdre reputació, que la reputació és el que et dona diners per fer cada expedició. Quan tornes a la finca, has de tornar una altra vegada, agafes cartes de la pila i et donen les plantes que has d'anar a buscar doncs, a Colòmbia, a Brasil o a Japó. D'acord? Llavors, aquest esdeveniment em fa baixar doncs, la reputació, és a dir, els diners que guanyaràs, i et deixa accedir a cartes que són petitetes, que es diuen cartes d'expedició, que et faciliten la teva tasca, perquè et pugen el valor dels teus daus quan els tires, et fan fer la punyeta al contrincant perquè et permeten agafar-li dini al contrincant. Per tant, tenim simplement fer un recorregut, baixar unes cartes, tenir un repositori on deixar-les, fer un esdeveniment que ens fa baixar o guanyar reputació i punts, d'acord? I unes cartes d'expedició que al final és material, són instruments, són tripulació que ens faciliten la nostra tasca arreu del món. Fàcil, àgil, vam jugar en una estona no pas molt llarga, ens ho vam passar molt bé. L'estètica és maquíssima, que ho han patat, de veritat, vull dir que us aconsello que encara que no us el compreu, quan surti aquí, de moment està en Kickstarter i en anglès, però segur que el pilla algun editorial, perquè si no és que seran tontos, perquè és molt bo. És un joc mig fàcil, és a dir, que pot arribar molta gent, però quan el tinguin a les botigues, o sisplau, entreu a la BGG i mireu les cartes, perquè són una meravella, de veritat. Us l'aconsello. I després també us volia parlar d'un altre, que és un... No és que sigui nou, no és que sigui vell, però que la gent que juga li encanta, que és el War Chest, d'acord? Vaig fer una partideta del War Chest amb el nostre amic Miquel Àngel. És un escac pijo, no? És un escac medieval amb el qual pots jugar 4, però la veritat és que amb jugadors és com es juga millor, amb el qual tu vas traient unes fitxes una mica com les del Too Many Bones, d'aquest tipus així com de baquelita, molt maques, que són diferents tipus de guerrers o d'armes medievals. Aleshores, tu les vas plantificant al terreny i es tracta d'anar avançant i aconseguir conquerir uns jocs determinats. Aquella persona que aconsegueixi conquerir 3 o 4 terrenys determinats guanya. Molt semblant, per exemple, a l'Undaunted, que és aquest wargame que ha tret Duit. D'acord? Al final la mecànica és la mateixa. És anar avançant, anar atacant el nostre contrincant amb les armes que tenim. Cada fitxa, com les que us està ensenyant ara el Sergi aquí a les imatges, té unes qualitats, unes característiques d'atac diferents, evidentment. O pot atacar a distància, o pot atacar 2 a la vegada, o pot repetir l'atac, o pot reclutar amb un altre. Llavors, això ho juguem a l'atzar traient-les de la bolsa i tenim 3 tipus diferents cada jugador. És rejugable perquè cada partida traurem 3 tipus de soldats o d'exèrcits diferents. Molt bo, àgil i molt xulo, us l'aconsello. War Chest, d'acord? L'ha tret Maldito. I a més, hi ha forces ampliacions, oi, Ricard? Dues. Hi ha l'Assedio i Nobleza. Jo tinc el joc base i tinc Assedio, que et permet fer fortaleses, d'acord? Sí, jo també. Està molt bé. Molt bé. Està molt bé. Jaume, vols seguir? Vinga, va. Jo també seré una mica breu perquè la veritat és que ja portem un rato aquí de la que te pego, però bueno. 2 jocs. Un és el Salton Sea
i tampoc explicaré massa més, perquè ja vam explicar quan abans d'acabar a sortir, l'hem explicat una mica breument abans, però vamos, és un joc molt xulo, és un joc de cartes. La gràcia està en que les cartes que et donen, diguéssim, les accions per l'altre cantó són calés, per tant, tu pots tenir molts calés amb accions molt bones, però que després potser hauràs de gastar. Això aquí té un bon punt, perquè dius, home, si ara aconseguim molts diners, t'agafes com un boig les cartes de 5 i després vas boig per poder pagar alguna cosa perquè no et donen canvi aquí. Vale? Això per un cantó. Per l'altre, té la gràcia que has d'anar fent... Al final és posar treballadors, a una sèrie d'accions. Tens uns treballadors limitats, en pots arribar a guanyar fins a 3 més durant el llarg de la partida i vas pujant, diguéssim, veieu aquí hi ha un track amb uns piloners de 4 colors. Això és el track, diguéssim, de les 3 empreses en què tu vas pujant comprant accions. A l'esquerra teniu els terrenys en què vas foradant i vas aconseguint material i a la dreta hi ha tot el joc de cartes. Hi ha cartes d'investigació, hi ha cartes de contracte i hi ha cartes d'accions. Com l'acció sigui més cara, evidentment, doncs és molt millor. Val? És un joc molt xulo. Li has donat molt al coco perquè té la seva xitxa, perquè, ostres, pots anar millorant accions, però hi ha un moment que has d'aconseguir, diguéssim, cash, perquè si no, no pots pagar a l'hora de comprar altres accions. Has de poder pagar reparacions. Si tens cartes molt altes, les reparacions potser costen menys que la carta, per tant, al final acabes, entre cometes, perdent calés o perdent accions molt bones. I la veritat és que és un joc que ens ho hem passat molt bé. Sí. No és un joc fàcil, és un joc d'aquests duretes, però són els que ens van a nosaltres i jo crec que també, ara que ja sabem com a jugar, l'hem de jugar un altre dia més fluid, perquè la veritat és que vam jugar una primera partida que vam estar una bona estona per veure totes les mecàniques, perquè realment es poden fer la tira d'accions i, ostres, molt recomanable, molt recomanable. L'altre joc és un joc que va portar el Ricard, que és també que vam jugar al Festival de Jocs, és el RA, és un joc una mica de fer apostes, és molt divertit també. És un joc que, a més, és molt maco, amb unes il·lustracions precioses així en rotllo egipci. I, bàsicament, tu tens el tauler amb una sèrie de formes de poder guanyar punts i has d'aconseguir les taseles que et donin punts en aquestes condicions. Per cada 10 que tinguis, diferent. Si tens collites però no tens rius, no puntues per les collites. A cada torn es va canviant una part del tauler, diguéssim, es reseteja per tornar a començar. Hi ha penalitzacions, tu tens unes fitxetes per fer les apostes que a cada torn van canviant, perquè tu quan guanyes l'aposta guanyes també la fitxa que hi ha en aquell moment de l'última aposta que s'ha fet. Has de jugar molt bé a les teves fitxes d'apostes, perquè si no pot passar com el Sergi la primera partida, que va replegar les apostes més baixes i es va menjar els mocs literalment. I has de saber jugar molt en com fer les apostes, en què si tens apostes baixes, a vegades una mica de farol, a veure si algú pica i se la menja. I, és un joc molt xulo, és relativament ràpid, perquè no dura pas massa. Ens van putejar molt. Sí, et fots punyalades a tort i a dret, i jo crec que es pot jugar molt bé tant a 2 o a 3. A 2 potser, no sé, a 2 l'heu provat vosaltres. Jo a 3 he jugat a 3 i vam jugar a 5 amb la Mercedes i el José, i la veritat és que ens ho vam passar molt bé i és molt divertit, molt divertit. 2 està bé, també. Es pot jugar molt bé. Sí, sí. Doncs, Sergi? La veritat és que està molt bé. La veritat és que sí. Em toca, vaig a fer els 2 darrers jocs que he estat jugant. Un d'ells és un Kickstarter que em va arribar. A veure si el trobo. Ara ja està. Un Kickstarter que em va arribar, que tinc aquí darrere. L'ensenyo una mica. No sé si ara es veu aquí. Es veieu? Que es veu una mica. El que es veu és els personatges. Perquè resulta que és Divinity Original Sin, el joc de taula. Ha trigat molt en arribar, ha trigat una mica en arribar, la veritat que sí. Ha canviat força el sistema de joc que hi havia, però penso, aquesta roda que hi ha, no hi és. O sigui, no hi és. No hi és aquesta roda. En fi, no hi és. Llavors, què vol dir? Doncs vol dir que han modificat
com la campanya de Kickstarter ajuda. És a dir, els dissenyadors han anat rebent diferents imatges, diferents notícies o informacions dels jugadors, així és com ha quedat. Així és com ha quedat. Diferents informacions dels jugadors i han modificat el joc després de... Per això hem estat esperant 2 anys el joc. 2 anys. És a dir, no, en total 3, exacte. L'entrega, 2 anys més. Així és com ha quedat el joc. Cada jugador portarà un personatge, vull dir, això. I aleshores és totalment com si estiguéssim jugant a un joc de rol. D'acord? Jo ara estava jugant, ho vaig dir el mes passat, a ISS Vanguard, que tenia aquí darrere muntat, he fet 4 planetes, l'he guardat per continuar-lo amb la meva ISS més endavant i ara m'he anat a un món de fantasia. D'acord? Hi ha un altre llibre, aquesta tarja és per als diferents rounds, els personatges que t'enfrontes, i en tot cas el que mola moltíssim és això que tindrem cadascú. Cadascú tindrà un personatge, això és el tutorial, cadascú tindrem un personatge i el personatge tindrà uns conjurs. Això és, diguem-ne, el tutorial. El tutorial ja l'ha acabat i ara, diguem-ne, que m'he escapat d'un vaixell que estava a Besonet, xaval. Jo estic jugant amb els 4 jugadors, d'acord? És a dir, que és per fins a 4 jugadors, jo estic jugant amb els 4 jugadors. I cada jugador té la seva vida, el collar d'esclau que té aquí, punts d'acció, cartes de màgia, com si fos l'Skyrim, un joc de rol, un joc de Dungeons and Dragons, la seva motxilla, diferents talents, una bestiesa absoluta. De debò, una bogeria. M'ha encantat la creació del personatge, m'ha encantat la manera com va explicant les històries. Tinc aquí les cartes, no ensenyar cap joc, però aquest sí que em fa gràcia ensenyar-lo. Tinc aquí com es desenvoluparà en aquest naufragi, no? Aquesta primera... després del tutorial, no? Em tapa la cara, no val. És a dir, que anirà avançant la història i anirà avançant els teus talents, les teves habilitats que tens amb aquestes cartes que deia, són conjurs, són talents, bueno, és brutal. Això és Divinity, és divino, bueno. Divinity. El segon que volia ensenyar, i que també aquest sí que l'hem jugat junts, és el Evenfall. D'acord? El Evenfall. Evenfall és un joc que vam comprar a Essen. Sabeu que per Molins Horror Games sempre agrada, des de fa 8 anys que ho fem, sempre agrada i la gent després queda contenta de que tingui jocs recent vinguts d'Essen i amb qualitat de novetat. I Evenfall ens va sorprendre, el vam jugar també a la sortida de la Seu i en aquest cas el vam jugar a Puigcerdà, a casa del Jaume, i en tot cas ens ha encantat. Com a mínim a mi m'ha encantat. La proposta és una proposta senzilla de deck building, senzilla en quant a que jo tinc una sèrie de cartes d'inici, crec que eren 3, ara no recordo, si em podeu ajudar, us en recordeu quantes eren que començàvem? Com que era un joc tan ràpid, ja ni me'n recordo lo ràpid que van passar les cartes. Oi que sí? Exacte. Llavors comencem amb una sèrie de cartes i el que mola és que, clar, aniràs fent el teu deck building. Cada una de les cartes té diferents preus, diferents costos per comprar i per tant ja estic dient que hi ha recursos en el joc. Tenim 2 tipologies de personatges, de meeples, uns són bruixots i un altre són com bruixes. Les bruixes poden fer una sèrie d'accions en el taulell central d'accions, que són aquests llocs, que els podem anar a enviar a fer aquestes accions. I després ens podem col·locar en les nostres cartes, aquí la partida encara no ha començat, ens podem col·locar en les nostres cartes si ho posa aquí un meeple. El que té d'interessant és la interacció que hi ha amb els jugadors, la interacció que hi ha amb les cartes teves, te les poden bloquejar, vas guanyant un manà, que el manà, aquesta mena d'energia, servirà per també als combats, us en recordeu? Vas guanyant aquestes pedres que te les posaràs a les cartes. Bé, brutal. És un joc que va tenir molt d'èxit a Essen, va tenir molt d'èxit, la veritat és que sí. És de l'editorial de l'EP, la gent d'Orleans, per exemple, que ara fan aniversari del joc d'Orleans. Però no ha sortit, sembla, no sé si sortirà per
per Arrakis o de moment queda una mica fora de l'editorial. Jo crec que és un joc que penso que val molt la pena. Llàstima que de moment no surti en castellà. En tot cas, nosaltres el tenim en el club, així que si algú vol passar-se a jugar-lo, i Ben Folster n'està parlant força, jo penso que pot ser un joc interessant. I amb això acabem... Digues, Jaume? No, res, només una petita nota, que és un joc que si t'agrada fer combos, t'ho passes pipa perquè comences a pam, i carta, i agafo aquí, doncs me baixo aquesta i poso la bruixa aquí, però després me la baixo baix i doncs poso un Elder, l'Elder em permet agafar una carta, pots estar de cop, se't desencadena un combo d'aquests, que jo vaig trigar com 4 torns, no, 4 torns no, pensava que el joc en dura 3, però vaig estar com una partida, una ronda d'aquelles curtes, no, de baixo això, pum, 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 i dius, uah, tu què fes, no? A més, mola perquè és d'aquells jocs que les cartes tenen diferents funcions, segons la col·loquis del taulell, a la dreta, a l'esquerra. Bé, estem fent, això, un aquelarre de bruixes. Sí. Amb això acabem. Hem volgut fer un programa una mica més, però fet en les notícies. Una petita nota d'agenda molt ràpida. Res, 2 coses molt ràpides. Una és no posaré nom per no ofendre ningú, però els d'Osona Juga van fer un atracament amb Armada amb els de Caldaus, en el seu programa de la Xapalúdica, deu fer cosa de mes i mig, i ens van reptar a fer un campionat de Captain Sonar. És un joc molt divertit, si no juguen mai busqueu-lo perquè és molt divertit, 4 contra 4, enfonsar el submarino en temps real. L'any passat es van picar entre ells, coses infantils, Caldaus i Osona van fer un combat que, si no recordo malament, van guanyar els d'Osona, i aquest any ens han reptat un altre cop amb els de Caldaus, amb els de Llagostera, Miper Llagostera, em sembla que es diu, al club, i a nosaltres, d'una forma molt, molt burda, de molt males maneres, i per tant, Molins de Rei, Molins de Jocs, ha acceptat el repte. Anirem, diré que 10 persones, a destrossar Osona Juga i a Caldaus, perquè s'ho mereixen, perquè són unes males persones. I aquí ho diem, així, clar i català. Anirem el dia 11, el dissabte dia 11 de maig, jornada de reflexió, anirem a rebentar els seus submarinos, a deixar-los com una sabata destrossada i vella i podrida a dins del seu... Em sembla que l'únic més gros que tenen allà és el pantà de Sau, que ara té 4 pams d'aigua, però és igual, es quedaran allà enfonsats en el fang, directament. Està obert al públic, podeu vindre allà. Arribarem allà i ens farem tot a petons. Molt lliures, passem-nos-ho molt bé. Hi haurà sorpreses, perquè hi haurà sorpreses i no les direm, però, que el dia 11 podeu anar a Call d'Atenes, no sé on t'ho faran, ja ho diran, i també pels que no podeu anar-hi, ho retransmetent per YouTube, pel canal de Caldaus, i també serà molt divertit. I ara ja una cosa més sèria, res, molt ràpid, també el mateix cap de setmana, el 10, 11 i 12 de maig, a Granollers fan el Jugar per Jugar, també és un d'aquests events que ja fa molts anys que se celebra, i és d'aquests que si teniu ganes de jugar a jocs, de veure protos, a més hi ha un concurs de protos i tot, és un joc també per anar-hi. Podeu anar a Granollers el dia 10, us quedeu a dormir a Granollers, el dia 11 al matí aneu a Call d'Atenes, baixeu a Granollers i us quedeu el 12 de maig allà, i si no us ha tocat anar a meses. I ja està, aquí, com deia el Sergi, aquí s'acaba el programa d'avui. Protos no és una marca de vi? El què? Protos no és una marca de vi? També. Sí, també. Gràcies. També. Sí. Espero que us hagi agradat, no? Saps què podríem dir abans de marxar? Que comenti la gent, no? O quines seccions els agradaria, no? De moment la cadència és mensual, com veieu, i jo penso que de moment estem fent seccions, però no sé si voleu que afegim alguna secció. Comenteu-nos, oi? Deixeu els comentaris i així notarem que no som els únics que veu el canal. Exacte. Podríem fer un petit abans de lo que se viene o encara no es pot dir? És que no sabem lo que se viene. Bueno, la setmana que ve pot ser que se venga una sorpresa. La setmana que ve tenim una sorpresa. Estigueu atents al nostre canal, que pot haver una sorpresa o no. Ja ho veurem. Tens raó. Molt bé, doncs vinga, aquí quedem. Ens veiem a les taules, no? Que vagi bé. Vinga, gràcies a tot. I gràcies als d'Osona Juga per convidar-nos, també. Vinga, adéu. Adéu. Adéu.